que el que tractaré d'explicar-vos és la història de la nació catalana que ens han robat. Realment ens l'han robat, perquè han exercit violències extremes contra la nostra nació per tal d'apropiar-se de la nostra història. Una situació d'ocupació militar, de colonització cultural, lingüística, etc., de 300 anys. Hi ha dos grans models de nacions, els imperialistes i els, diguem-ne, mercantilistes, els fenicis, els nostres veïns, que són de l'altre model. La nació catalana, dos punts, va ser la primera de les nacions. Des del segle VII, abans de Jesucrist, quan Catalunya entra a la història, i Catalunya ja funcionava des de fa 2.700 anys, Tartessos, la famosa Tartessos que l'estan buscant des de fa almenys 150 anys, allà baix a Càdiz, aquesta capital dels ibers, encara existeix ara, i senyores i senyors, encara es diu igual. I nosaltres en diem Tortosa, que ens quedem tan amples, i sabem que aquella és la primera capital de la protonació catalana. Quan arribi aquest any 987, la plena sobirania de Catalunya es produirà d'una forma gairebé natural. I comença la Catalunya sobirana a partir de llavors. I serà sobirana fins, ja ho sabeu perfectament, l'11 de setembre de 1714. Catalunya era la nació més important des de l'últim terç del segle XV fins a la meitat del segle XVI. La més important del món. No hi ha hagut un projecte polític d'una maduresa, d'una modernitat, d'unes característiques tals, d'una radicalitat democràtica, que va fer que pràcticament els catalans de finals del segle XV fossin tan importants en aquell moment com, posaré un exemple, han estat importants en la segona meitat del segle XX als Estats Units d'Amèrica del Nord. La nació catalana s'avança segles a la resta de nacions del món. Fixeu-vos que la Societat Internacional de Nacions es funda al segle XX. Senyors, nosaltres al segle XI ja estàvem constituint una societat de nacions. Oriola, casa nostra, eh? Oriola és casa nostra. I Elx, no cal dir. I Alacant, sisplau. Etcètera. Tot el que era la Magna Grècia, és a dir, l'expansió de la Grècia clàssica, tot això és el que va constituir el nostre imperi català. I Roma no era res. I Roma no va començar a ser la capital que és fins al dia que no van entrar-hi els catalans. Tampoc no és estrany que la banca neixi a Barcelona. Santa Teresa, seria tota la Santa Teresa que vulgueu, però no era de ànima. Va néixer a Barcelona. Santa Teresa de Jesús, és una catalana, però de dalt a baix, és l'abadessa durant 41 anys del monestir de Pedralbes. I no era Cervantes, ni Isabella, ni nacido en Alcalá de Henares. Sí, com això, que és un llibre original, originàriament es va escriure en català. Sant Ignasi no ho sabem, però sí que sabem que era una persona que havia de ser de la ciutat d'Oriola, no de l'Oriola. Íñigo, aquest Íñigo, que és un cognom que, a més, hem buscat i només es troba en els Països Catalans, perquè aquesta empresa es fa a Catalunya, no ni a Sevilla, ni a tots aquests llocs, es fan bòtics, que diuen ells, no, es fa aquí. El primer viatge surt de Pals, naturalment de l'Empordà. Què vol dir Amèrica? Vas deixar de dir Amèrico Vespucho, Amèrico Vespucho, Amèrico Vespuche, Amèrico... Ah! Vespuch. Qui era Vespuch? Era el futbol en Colombo. Vespuch. I a més es deia
a Imerí. A mèrit després. Perquè si vam ser nosaltres els que vam descobrir Amèrica, lo lògic seria que Amèrica es parlés català. El català no s'ha deixat de parlar mai a Amèrica. Del sud, del centre i del nord. Vosaltres recordeu que l'emperador Carlos, quan abdica i tal, se retira en el monasterio Jerónimo de... Com se li pot acudir a l'amo del món anar-se'n, perdó, al cul del món a fotre's de fàstic? No pot ser, home, no és impossible. Carles es retira al monestir Jeroni de la Murtra. Quan nosaltres diem, això que ara ho diem ara, i jo que sóc més independentista que recuca, també de tant en tant, pum, se m'escapa. No, no, jo, és que això és Espanya. No, és que és veritat. És que això és Espanya. El que no és Espanya és allò.